Jo sóc Guillem Izquierdo, potser em reconeixereu d'altres programes com el Safari Estilístic a icat.cat. Doncs avui us presento Ecos de Societat, on descobrim què hi ha a les festes, com si visquéssim als anys 50. Us en recordeu d'aquella festa tan gloriosa amb gent de l'alta societat? Doncs avui passa una cosa semblant aquí darrere, a l'hotel. Bé, està una mica fosc, és la portada del Petit de Calaril, sí. I aquí darrere també s'hi organitza un festival, és el Festival Hoteler. Si voleu saber més coses, seguiu-me, perquè descobrirem què és, quina gent hi ha, com de bé s'ho passa a uns Ecos de Societat. Festival Hoteler. Doncs hoteler, molt bé. Jo fa temps que vinc i m'ho passo molt bé, sí, sí. Sou d'aquí, de Vic? Jo soc de Gurt. Nosaltres som de Barcelona, ella i jo, i és la primera vegada que venim perquè ens ha convidat. I què us sembla? Per què us ha convidat? Donem volta. Hola, Jordi, sí, gent que es postula, oi que et postules? Em postulo a favor del Festival Hoteler. Molt bé. Postules? Em postulo a favor del Festival Hoteler. Tu postules? Em postulo a favor del Festival Hoteler. A favor de tot, en general, perquè la vida és així. Ens han dit que és un circ. Que ho va dir, aquella? Sí, ho va dir. Vale. Sí, ens han dit que tot és un circ. Tot, Bueno, en general. tot, sí, però és una frase molt dita, no? I bueno, doncs Que la sí. vida s'ha de viure. Sí, aquestes coses. La proximitat amb els músics, la qualitat, l'escenari, tot plegat, vull dir, ho vius. Allò que diuen els existencialistes en 1950, saps, de viure el dia, doncs això és el Festival Hoteler. Jo he sortit al vídeo de l'hoteler. I què fas? No, No, em van dir que l'abracéssim, em van dir abraça'l i jo l'abraço. Toca'l una mica, a veure què tal. No, està bé. fa de tocar, oi? Fa de tocar. Jo Això tocar està bé, és divertit, no? La gent... Toquem-nos. Hi ha molta gent amb gorra, també. Gorra Pel plana. sol. Sempre. Molts dels organitzadors van amb gorra. Jo crec que Osama Bin Laden, quan va morir, en realitat es va reencarnar en la Lana del Rei. En realitat té molt de sentit perquè mai els han vist L'hoteler junts. no pot sortir a la llum, està pla. No, Està pla. Està pla. Està pla. Què tal? L'autodestrucció, de què va? Autodestrucció, no sabem de què va, però és autodestrucció. Us feu mal. Ens fem mal a nosaltres mateixos i no només això, sinó sí, és com l'esperança que tenim. Vols anar ben servit, fes-te tu mateix al llit, no? Però tu no creus que això és com us ho mengeu i us ho feu tots vosaltres? O sigui, al final, El què? vull dir, la música en general, i al final és com tots us retroalimenteu i us autodestruïu a la vostra manera. És un rotllo endogàmic, vols dir, no? Sí, però no, vull dir que és com un... No, Què en penses? O si creus que no? Jo, si vols que et digui el que em penso, és que jo mai vaig a un concert a veure un grup si no toco jo. I molts cops toco i penso que aquesta penya què fa, tio? No puc deixar de veure, no trobo la sort. Les neurones em
Sí. Pots una miqueta d'aigua, sisplau? I una cervesa? Aquí els ecos de societat del Festival Hoteler. Potser no hem vist prou com és aquesta gent, com és la festa usonenca, però jo, si voleu, em vaig cap a casa i vosaltres seguiu a icat.cat, al cabaret elèctric, els ecos de societat.